Hola, sóc Enric Castelló, professor dels Estudis de Comunicació de la Universitat Rovira i Virgili. Des de la universitat estem coordinant un projecte de recerca que es titula Nous imaginaris del rural a l'Espanya contemporània. Aquest projecte de recerca intenta indagar sobre les representacions i els discursos entorn al món rural, als mitjans de comunicació, el periodisme, el cinema i la cultura en general. En aquesta darrera fase del projecte hem vingut a elaborar unes recomanacions per al tractament de la ruralitat als mitjans de comunicació. Aquestes recomanacions les fem en col·laboració amb el Col·legi de Periodistes i amb el Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Ara hem obert un període de consulta pública i hem enviat aquesta consulta pública a institucions, empreses, mitjans de comunicació, entre els quals també la xarxa. I per això que us demanem la vostra col·laboració i que ens envieu els suggeriments o les millores que considerem que podria incorporar aquest document. Doncs això, us convidem a que hi participeu i que entre totes i entre tots fem un document útil i que vingui a millorar la qualitat del periodisme que entre tots fem quan parlem del món rural. Moltes gràcies.